Imagina que tu i jo comencéssim a enganyar-nos mútuament. Oh, no, Marianne, sisplau. No vull dir esporàdicament, sinó de manera constant. Què em diries, llavors? Et mataria, esclar. Però jo vaig arribar-hi en una llibreria, el vaig veure, el llibre. La vida, no saps per què passen les coses, però aquell dia jo havia de trobar-me aquell llibre i me'l vaig trobar i em va... Per què el vaig comprar? No ho sé. Vaig tenir com... Recordo que ho pensava sovint. Releu com l'odio. Sobretot quan havíem fet l'amor, jo me l'havia donat a la teva indiferència. I quan després érem al bany i tu estaves asseguda sobre el bidet, nua, rentant-te tot allò tan fastigós que havies obtingut de mi i que deies que feia una pudor insuportable, t'hauria plegat! M'agafaven ganes de trencar aquesta resistència blanca i dura que irradiaves. Explica'm com és que ara estic amb un home i l'estimo. Avalo el seu cos, m'agrada el que fa. Faig tot el que em demana, només desitjo ferventment que em prengui, que em toqui els pits. Espera, espera, home, si tu en temps us casareu i abans que te n'adonis començaràs a fer amb ell el mateix que has fet amb mi. El fet de fer dos papers tan diferents, Johan Senes i Henry Casarabanda, i afegeix encara més un plus de repte, no? Però a mi és el que em dóna canya, a mi fer aquestes coses, haver de canviar ràpid el xip, bueno, és un exercici que, per bé o per mal, l'he hagut de fer amb aquesta feina, la fem els actors en general, el que passa és que aquí ho has de fer doncs, amb un mateix espectacle. Ha sigut complicat, dur, perquè ja no me n'en recordava, però sí, sí, ho he anat recuperant i bé, ha sigut molt interessant, m'agrada molt fer teatre. I m'ho he passat molt bé, gràcies a tota aquesta gent que m'han convidat i m'han ajudat. Vinc a demanar-te 890.000 corones. Tu ets advocada, oi? Sí. Considera-ho un avançament de l'herència. Altra vegada? Sí, ja sé que em vas fer un préstec de 200.000. Un préstec administres fatal, pel que diu el gestor. No, no pots dir si puc demandar el bé. Per què l'hauries de demandar? Perquè aquest cabró té un munt de milions i no hi ha manera que es mori. No t'amoïnis, tindràs els teus diners. No, si ja tinc bastant colla avall, que no els tornaré a veure mai més, aquests diners. Ah, i he canviat el titular del telèfon, ara està el meu nom. Ah, molt bé. Que és un... El text surt des de l'emoció, des de la intuïció, i jo crec que el resultat no és gens intel·lectual. Que arriba, no sé, esperem que arribi, pues, això, no? Aquí, o aquí, o aquí, però no aquí només. Ara t'has enfadat? No, per res del món, crec que has fet bé. Penso en la fotografia que hi havia al despatx d'en Johan. La seva mirada. El seu somriure gairebé imperceptible. Els sentiments de l'Anna. L'amor de l'Anna. A mesura que avancen els dies, et dones compte de que és que són dues obres diferents. Amb complexitats diferents, amb ritmes diferents, amb posades en escena que han de ser també diferents. Comprenc que aquesta carta et posa en una situació compromesa. L'escriuré, li diré que he parlat amb tu, però que la teva decisió té conseqüències per persones molt properes a tu. Persones? I el teu pare, sempre ser exactes. I que ha sigut un treball d'orfebreria preciós. I espero que la gent ho disfruti tant com ho disfrutem nosaltres. No puc acceptar l'oferiment de l'avi, per molt esplèndid que sigui, sabent que el 50% del seu gest li dicta la necessitat que té d'emprenyar en Henry. Estàs segur? Del tot. No puc acceptar la seva proposta. No pots? No puc. Per què no? Perquè no puc abandonar en Henry. Si m'allunyo d'ell es morirà, n'estic convençuda. Diverses vegades al dia em pregunto què vaig fer malament perquè les coses acabessin així entre nosaltres. Per què no vas al psiquiatre? Crec que t'estimo. A la meva manera, incompleta i bastant egoista. Bona nit. Bona nit.